En la conmemoració del 40 aniversari de la Unió de Llauradors i Ramaders de la Comunitat Valenciana, el president de la Generalitat, Ximo Puig, ha reiterat el compromís del Consell amb els sectors agraris i ha apostat perquè la renovació, la modernització i el desenvolupament rural siguin les grans prioritats en matèria d'agricultura. Tots vosaltres representeu el que és l'ambició col·lectiva d'anar millorant cada dia el paper de l'agricultura i la ramaderia al nostre país i també la vinculació en tots els altres sectors per tal d'aconseguir aquest renaixement necessari de la nostra comunitat. A més, el cap del Consell ha subratllat la necessitat de reclamar un finançament just per a poder dur a terme un projecte d'una profunda renovació de l'agricultura i la ramaderia valencianes. Necessitem recursos per tal de reflotar un sector que per a nosaltres és fonamental. Quan molts diuen, fa uns anys, que ja serien els països tercers els que farien l'agricultura i que nosaltres tenim que dedicar-nos a altres coses, era una gran equivocació. L'alimentació és i serà sempre fonamental per a garantir l'autonomia d'un país i per a garantir de veritat les possibilitats de futur d'un país. Abans d'assistir a l'acte commemoratiu, Puig ha realitzat una visita institucional a l'Ajuntament de Bonrepòs i Mirambell, on ha signat el llibre d'honor i ha agraït al municipi la seva contribució per a fer créixer l'arbre de la Unió de Llauradors i Ramaders i a la cura de l'Horta Valenciana.